d'avui, encarregat de dirigir a aquests 2.009 músics, entre músics i cors, Enrique García Sensi, molt bona vesprada, i ha sigut, suposa que per a un valencià i un director dirigir a 2.009 persones és un plaer que no té paraules. Venim així fins a la plaça de la Verge per a veure com disfruten els més menuts de Fernando Argenta. Este mestre de la música va fer que disfruten els menuts, però segur que els majors que també estan així van a disfrutar al màxim. Si no, miren la expectació que n'hi ha així en la plaça de la Verge. Fernando Argenta, hace unos años venías al Palau de la Música y este año aquí a la Plaza de la Virgen y la gente, como siempre, a cumplir. Esto es maravilloso, de verdad. Recordamos que hace un par de años estuviste en la actuación de la Fallera Mayor Infantil de Valencia e incluso la alcaldesa Rita Naveras se levantó y la hiciste disfrutar. Bueno, para mí fue otra sorpresa, ¿no? A veces nos quedamos prácticamente sin palabras para ver nuestra riqueza cultural, nuestra riqueza en tradiciones, y en este caso llegamos a también 2 semanas después se celebra el Corpus, también una historia muy bonita. Miren todos ustedes. Hi ha una estoreta belleta pa la falla de Sant Josep i en una estela del muntó se du el compàs d'esta cançó. Es la riqueza de nuestras festividades, festividades que van pasando poco a poco y llegamos en estos momentos a la Virgen. Y por eso queremos hacer un buen recorrido por la Virgen y, como no, hablar de ello. Miren. De la Falla, obispo Jaime Pérez, Luis Solià, venen, com no, pare, mare i en els teus 5 fills. Tradició, parlar de cultura i parlar de festivitat. Estem al costat ja del 9 d'octubre, així que ves de festa farà programació especial i Televisió Municipal de València també. Com ja es diu, València és terra de música. Per això, en la segona part del nostre Ves de Festa, es venim així, fins a la plaça de Baus, al certamen internacional de bandes de música Ciutat de València, a disfrutar al màxim de cada una de les bandes. Arrem a veure la secció especial i disfrutar de l'essència valenciana que és la nostra música. Setmana a setmana, així, volem donar apoyo a les institucions, a les associacions i també a les empreses que estan treballant per el sector festiu. I el saber fer de la Conselleria de Festes una vegada més, sincerament, i de tot cor, de Televisió Municipal de València, enhorabona. Si imagineu el que se pot fer en un tapó de vi convencional, pues vos presente a Cap de Sorollons. Aida Gramunt, bona nit. Hola, buenas noches. Vienes aquí a tu tierra a disfrutar de lo que te gusta a ti, ¿no? Del Valle de Salón, Valle Deportivo. Sí. La verdad que és un lujo. El món de les falles es poden trobar des dels actes més protocolaris fins als més divertits. I així tinc el futur de la festa, els més xicotets fan la seva primera mostra de playbags infantils així en el Palau. Avui, en el nostre programa, tenim molt que contar-vos. Des de l'homenatge a la senyera, que se celebrarà el proper dijous, també una exposició molt especial, tal com érem, de la Falla Natxordana. Tindrem una falla convidada d'excepció, com és la Falla Els Generals, i moltes coses més. Però vull que ho vegeu vosaltres resumint-ho en 1 minut i mig. Adéu. Comentar-te, 926 cantants de diferents cors de València i 1.883 músics han representat l'himne. I Marta, és divendres, arriba el cap de setmana i què millor que fer un homenatge a l'exposició regional visitant cada uno d'estos edificis. Així que ha sigut un plaer estar así. Estamos llegando ya a medio recorrido. ¿Qué tal este medio y cómo esperáis vivir el que os queda? Con la misma emoción desde que hemos salido, tenemos la misma emoción y no la vamos a perder hasta que terminemos. Sí. Y ahora que hablo contigo, ¿qué hay que tener para ser una capitana mora? Hay que tener ganas, hay que sentir la música dentro y hay que moverse y dar al público lo que quiere. La tercera nit de Playbags que organitza la Junta Central Fallera en esta 23 edició, una nit molt especial prèvia ja a aquesta setmana que celebrarà la grandíssima final. Deixem un recorregut d'esta tercera nit i els protagonistes de la nit. Gràcies a Xavi Fernández, que ve a plantar així a la canta amb moltíssimes ganes. A veure si enguany aconsegueix el doblete, ja té el Nogueres en falles, i enguany sé que vens així a la canta amb moltíssimes ganes. I també estava Ceballos i Sanabria, així que estarem parlant de monument i ja diu que pràcticament del seu taller fa olor a pintura, ja que ja tenim ganes de que comencen les festivitats y les falles. Disfrutar de un matí especial. Bueno, contadme qui sé que vosotros. Vosotros son pues el demonio de la de Goya. El demonio de Goya, o sea que no pareu. Això no se pot parar, tenim que matar a tots els xiquets. A tots els xiquets? En caramelos, clar. Pues apanyeu-se que ven amb vosaltres. Vale. Ja conec més tratges que lluïren les Corts de Torrent el passat dissabte, l'exaltació de la Fallera Major de Torrent del 2009, Sandra Fas, i com no també la tenim així amb nosaltres. Bona nit, Sandra. Buena nit. Saben que en Fallas, cuando quemamos cada uno de los monumentos, pedimos un deseo. ¿Qué deseo sería el de Esteban? Inconfesable.
Així està ja tot en silenci. Fa un momentet s'ha sentit l'oboe, que era la manera de poder afinar els tonos dels instruments dels músics estan així. Fa un momentet Enrique García Asensi, encarregat de dirigir avui l'himne regional, està donant unes instruccions per a que tot estiga preparat. Les mascletades del 2009 en Televisió Municipal de València. Demà la pirotècnia Gori de Mislata el tindrem així, fent vibrar a la gent i a tots vostès de les vostres cases. Despedim a tota la transmissió, espero que ho hagi passat bé i demà tenim una cita. Adéu. Així ho tinc, la Fira de Juliol està en marxa i en vez de festa estarem al màxim apoyant aquesta festivitat i no pararem. Es convidem a fer un recorregut. Semenim fins a Viveros, a la Fira de la Primavera. Recorden, passar-s'ho bé amb els més xicotets i el més important, la solidaritat. Anem allà, la nit del Montfaller. Ve que així els trofeus, el parxix i el truc serà la nota dominant així en els jardins del Palau i el que anem a fer és veure. Ara estan tots preparant, agarrant gana i es veurem així mateixa com van a disputar estes partides. Així que no se'n vagin, que seguim així en els jardins del Palau. Bueno, Pedro, que la gente esté a gusto, supongo, y que se encuentre reflejado en esta hoguera. Explícanos un poco la temática de la hoguera Seneca Autobusos. Les 132 candidates a Cor d'Honor de Falla Major de València del 2010 estan així sopant per a disfrutar d'una nit màgica. Intensament la cultura, la tradició valenciana va estar en els carrers de la ciutat i per això, ves de festa, va passar un mes en cada uno dels racons. Venim fins a la falla antiga de Campanar a la 12 marató de fitness i spinning. Voleu veure-la? Anem allà. Vaya marxa, portem així la ciutat artista de Fallera. Ara toca fer el recorregut per els diferents tallers i conèixer les carrosses que demà estaran en la Batalla de Flors. Fallera Major i la Cor d'Honor estaran radiants demà i estaran ben situats gràcies a Toni Sánchez. Després d'una nit intensa ja estem així en el passeig de l'Albereda, en la Batalla de Flors de l'any 2009. Com ja saben tots vostès, així en la Batalla de Flors també estan els premis, que ara mateix s'estan deliberant i s'estan donant. Nostra alcaldessa de València, junt a les diferents autoritats que avui estan així presents, estan donant estos galardons a les millors carrosses. Bueno, amics, la Batalla de Flors ja comença, ja veiem que les carrosses estan desfilant, com no? Així estem per a disfrutar i que vostès puguen disfrutar d'esta Batalla de Flors 2009. Que millor que així la Batalla de Flors. Els despedim hasta setembre. Gràcies a les primeres patrocinadores de béns de festa que se'n van de vacacions. En setembre estarem així amb molta força en l'elecció a l'acord. Així que passen bon estiu. Ja saben, setembre seguim amb força així en les falles i en la festa i cultura valenciana. Adeu.